En aquest tutorial anem a explicar algunes de les utilitats del compte de correu a Gmail i alguns assumptes relatius a la configuració. Per començar, canviarem la llengua de la interfície. La tenim ara mateix en català, però entrant a la configuració, des d'aquí podem canviar-la a llengua anglesa, que és el que ara mateix ens interessa. Anem a baix del tot, deixem els canvis, es torna a carregar la pàgina i ja tenim la interfície en llengua anglesa. Tot seguit veurem com podem organitzar els nostres contactes. Des d'aquí podem canviar a la pàgina que mostrarà els nostres contactes. Ara mateix jo tinc el meu llistat buit, però puc importar fitxers que tinc d'altres comptes o que m'han passat. Com ho puc fer? Des de More vaig a importar i he de navegar per buscar on tinc el fitxer amb tots els contactes. Serà un fitxer com aquest, acabat en CSV. L'obrim, l'importem i ja el tenim. Si tenim duplicats pot ser que no és el cas, podem fer clic aquí i aleshores ja ens resol. Ara mateix el que tenim aquí són grups de contactes, un que és el destacat i altre que són els importats a data d'avui. Si volem canviar el nom, el que podem fer és vindre aquí i reanomenar el grup. Aquest, per exemple, que són clients, li podem dir clients. Cliquem OK i ja ho tenim, el nostre grup de clients. Com podem afegir nous contactes? Anem aquí i aquí tenim tots els nostres contactes i podem afegir des d'aquest botó que posa New Contact. Anem, per exemple, a afegir un nou client que es digui client D. Anem a posar la seva adreça i ja el tenim. Si volem afegir-lo a algun altre grup, el que podem fer és fer clic aquí, seleccionar el grup que ens interessa i aplicar automàticament al grup clients, veient que s'ha afegit un nou client. Puc fins i tot afegir nous contactes a grups que encara no existeixen. Es puc crear sobre la marxa. Com puc fer-lo? Vaig als meus contactes i vaig ara a crear un nou contacte que es dirà proveïdor A. Vaig a afegir la seva adreça i ara, que ja el tinc, vaig a afegir-lo a un nou grup. No m'interessaria afegir-lo a clients perquè és un proveïdor, però puc crear un i dir-li proveïdors. Vaig clicar aquí i ja el tinc. Quan tenim un gran volum de correus, és molt interessant que puguem classificar-los per poder organitzar-nos de manera millor. Per això ens interessa crear etiquetes. Podem crear etiquetes anant a la configuració i a la pestanya de Labels, baixant, crear una nova etiqueta. Per exemple, vaig a crear una que es digui Comandes. Les etiquetes puc posar-les a dins d'altres etiquetes, creant subetiquetes, però de moment el deixarem així de senzill. Etiquetes normals. Comandes. Li vaig a donar a crear i veig que automàticament m'apareix aquí. Vaig ara a la safata d'entrada i puc canviar el color per fer-ho més vistós. Ara vaig a seleccionar un dels correus que diu comanda i puc afegir-li l'etiqueta automàticament. També puc crear etiquetes des del propi menú de mà esquerra. Puc desplegar això i on posa Create New Label, des d'aquí puc fer-lo si vull, és més directe. Però el que ens interessaria és que s'etiquetessin els correus de manera automàtica segons entren per tal d'estalviar-nos la feina d'haver d'anar classificant-los un per un. Com el podem fer? Aleshores haurem de tornar a anar a la configuració i crear un filtre. Anem a la pestanya de Filters
i anem a crear un de nou. Tenim diverses opcions per crear els filtres. Per exemple, podem triar que tots els correus que provinguin d'una mateixa adreça es classifiquen de determinada manera o els que vagin adreçats a determinada adreça tinguin una classificació concreta o els que tinguin alguna cosa a l'assumpte o que incloguin les paraules o que no continguin o que tinguin algun document adjunt o que no, sense incloure les converses, que també es poden classificar com si fossin correus des de Gmail. Però el que anem a fer és que quan a l'assumpte aparegui la paraula comanda, venim aquí i direm que volem que s'apliqui l'etiqueta de comandes. Veiem aquí que, a banda d'automatitzar aquesta opció, podem fer altres coses com esborrar el correu directament o readreçar-lo o marcar-ho com a llegit o com a destacat o moltes més coses. Si recordem, teníem a la safata d'entrada dos correus que entraven a dins d'aquest supòsit. Si marquem aquí, el que farà és que fins i tot els correus que ja tenim els marcarà automàticament amb la etiqueta de comandes. Li donem a crear el filtre i si venim aquí a la safata d'entrada podem veure com tenim ja etiquetat els correus corresponents. Venim aquí a la categoria de comandes i els tenim aquí de manera separada, més organitzada. Anem a fer el mateix, per exemple, amb els correus que contenen la paraula pressupost. Què farem? Doncs el procediment és el mateix. Primer, hauríem de vindre a Labels, recordem que també el podem crear des d'aquí, les etiquetes. Crearem una que es digui pressupostos, la creem, i ara mateix el que farem serà crear el filtre corresponent. Direm que tot el que contingui la paraula pressupost a l'assumpte volem que se li apliqui l'etiqueta de pressupostos. Tenim un correu que coincideix amb aquest supòsit, aleshores el marquem perquè se li apliqui ja de manera directa, el creem, venim aquí, veiem que ja està etiquetat, anem a canviar-li el color per veure'l de manera més clara i ja el tenim. Podem entrar aquí, està més organitzat, és molt fàcil de trobar. Però què passaria, per exemple, amb aquells correus que no són ni comandes ni són pressupostos, no inclouen cap d'aquestes paraules a l'assumpte, però que sí que ens agradaria classificar d'alguna manera? Bé, podríem, per exemple, dir que quan ens arriba aquí, tenim, per exemple, un departament de compres a la nostra empresa i ens arriben comandes o pressupostos o correus d'informació general. Aleshores, l'etiqueta de comanda ja la tenim, l'etiqueta de pressupostos també la tenim. Anem a crear una etiqueta nova, aquest cop el farem des d'aquí, que sigui per a informació. Aleshores vindrem aquí i posarem informació. Li donem a crear i ara ja la tenim. Anem a canviar-li el color i de moment no tenim cap correu que sigui d'informació, però anem a crear ja el filtre per quan ens arribi un. Anem a la configuració, anem als filtres i create new filter i anem a dir quan no posem el menys, el signe de menys, pressupost i posem una coma. Quan no inclogui tampoc menys comanda, aleshores què farem? Se li aplicarà l'etiqueta d'informació. El creem i ja el tenim. Anem a fer la prova de si funciona. Anem a enviar un correu des d'un altre compte a veure si quan el rebem s'etiqueta de manera automàtica amb l'etiqueta d'informació. Amb aquest propòsit tinc aquí un altre navegador ja preparat per enviar-me un correu aquí a l'altre compte, a veure si funciona. Vaig a crear un nou correu, el vaig a enviar aquí a l'altra adreça i a l'assumpte no posaré les paraules ni comanda ni pressupost. Vaig a posar, per exemple, nou client. I no cal que posem res, vaig a enviar-lo i a veure si funciona. El correu l'hem rebut
al cap d'uns pocs segons i com podem veure, vaig a fer-lo gran per veure'l amb més claredat, automàticament en arribar s'ha etiquetat de manera automàtica com a informació perquè no contenia cap de les dues paraules. Moltes vegades, a molts dels correus que ens arriben, els hi hem de donar la mateixa resposta. Per això ens interessaria poder tindre plantilles. Com ho podem fer des de Gmail? Hem d'anar, com sempre, a configuració, però aquest cop haurem d'anar a la pestanya que diu Labs. Això són algunes utilitats que estan encara en fase experimental per Gmail i que no s'han implantat, però que nosaltres podem activar i provar-les. Algunes són, francament, molt útils. Com que tenim moltes, per trobar-les, se diu resposta predefinida, en anglès se diu Can Response, el que podem fer és buscar-la per aquí i escriure-la. Aquí la tenim, Can Response, i anem a activar-la. Un cop ho hem seleccionat, baixem i anem a deixar els canvis. S'actualitza la pàgina i ja el tenim. Com funciona això? Doncs tanquem aquí, anem a redactar un correu i, per exemple, posem per cas que nosaltres normalment, quan ens arriba una comanda, responem alguna cosa com benvolgut client, hem rebut la seva comanda, tan bon punt la tinguem enllestida, ens posarem en contacte amb vostè. Gràcies per la seva confiança. Atentament. I poso el meu nom, per exemple. Amb l'inicial ja el tinc. Com puc guardar aquesta plantilla? Doncs aleshores vindré aquí, a la fletxeta que està d'aquí, i on diu Can Response, vaig a posar New Can Response i li vaig a dir comanda, perquè com que és la resposta que normalment donaré quan m'arribi una comanda, la deixaré així. Li dono l'OK i ja la tinc. Com podem provar-la? Això el podem llançar, no el volem, i aquí, per exemple, tinc un missatge de comanda, el vaig a obrir, tot i que està buit, perquè és un missatge de prova, i respondria. Vindria aquí, Can Response, i vaig a insertar la meva resposta predefinida de comanda. Ja la tinc aquí. Automàticament puc donar-li a enviar i ja la tinc. Però imaginem que ara pense que m'agradaria afegir alguna cosa més. Per exemple, a sota del meu nom podria posar responsable de compres. Com puc modificar la resposta predefinida que jo ja tenia? Doncs vinc aquí, Can Responses, i en comptes d'insertar vaig a deixar-la, save, comanda. El Gmail m'avisa, va vostè a sobreescriure la que tenia deixada amb aquest nom. Vol continuar? Sí que volem. Aleshores, això el puc eliminar i si responc una altra volta i faig la prova ara, vaig a insertar comanda, veig que automàticament l'última línia que he afegit ja m'apareix de manera automàtica. Què passaria si jo volgués esborrar ja d'una manera definitiva una d'aquestes plantilles perquè ja no em fa paper? Doncs on posa delete hauria de seleccionar-lo i esborrar-la. Per cert, puc afegir tantes respostes predefinides com vulgui, però anem a esborrar aquesta per fer la prova. Li dic que sí, això el vaig a llançar i vaig a intentar-lo, responc, me vinc a les respostes predefinides i ja no tinc cap perquè he esborrat la que tenia.